Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i per batxillerat. Avui farem fonètica nivell bàsic. Anem a veure ara alguns casos especials. Són unes lletres modificades i no admeses i els dígrafs. Les lletres modificades, la lletra modificada en català és la C trencada. La C trencada és una modificació de la lletra C i sona sempre S sorda. Per exemple, feliç. En canvi, una lletra que no està admesa en català, que a vegades cometem l'error de posar-la, és la lletra CH, que sonaria K en paraules d'origen antic, com per exemple cognoms, com ara folk. Només en aquests casos està admesa, en els altres casos s'han de posar les altres lletres, pròpies de la llengua. Anem a parlar dels dígrafs. Els dígrafs són conjunts de dues lletres que representen un sol so, o bé dos, depèn de les paraules. Els que representen un sol so són aquests. La doble R, per exemple, de carretera. La doble S de cassola. La SC de paraules com piscina. La GU quan la U no sona, per exemple, a guerra. La QU quan la U no sona, per exemple, requesta. La TG en paraules com fetge. I la TJ en paraules com platja. La TX, per exemple, de cotxe. La IG a final de paraula, quan representa un sol so, per exemple, maig. La IX, també quan representa un sol so, vigileu amb això, per exemple, feix. La enya catalana, que ja sabeu que és un dígraf, NY, per exemple, castanya. I la ella, per exemple, llapis. Tenim dos dígrafs més, però que sona més com dos sons separats. Per exemple, potser, el dígraf TS, potser, sonen dos sons, i la paraula 12, el dígraf TZ. 12, dos sons. Per últim, parlarem de les geminacions. Les geminacions són dues lletres iguals, ve la paraula gemins, que vol dir bessons. En català tenim geminacions gràfiques i fonètiques i geminacions que són fonètiques, és a dir, que quan escrivim no s'escriu la mateixa lletra, però sí que sona la mateixa lletra. Anem a veure les gràfiques i fonètiques. Recordeu que gràfiques té a veure amb la grafia i fonètiques té a veure amb el so. La L geminada, col·legi. La M geminada, gemma. Fixeu-vos que estic fent dos sons, allargo la M. Gemma. La A geminada, Anna. La G geminada, suggerir. Tot i que els sons no són iguals, fixeu-vos, suggerir, suggerir. I la D, per exemple, addenda. Addenda. Pel que fa a les geminacions fonètiques, tenim la T, la de atleta. Fixeu-vos que no dic atleta si no ho vull remarcar molt. Dic atleta, dues L's. Espatlla, dues L's. Setmana, dues M's. I ètnic, dues N's, ètnic. Si vull fer una pronúncia enfàtica sí que faré la T, ètnic. D'acord? Bé, doncs, aquell alfabet de 26 lletres que teníem abans, amb prop de 30 sons diferents, si afegim tots aquests dígrafs, encara compliquem més la història. Anem a veure ara quina és la relació entre so i grafia. Bé, parlem ara de la relació entre el so i la grafia.
Fixeu-vos que hi ha 5 possibilitats diferents en català. Per exemple, que tinguem un sol so i diverses lletres per representar-lo, com passa amb el so de la B, que es pot escriure B alta barca, es pot escriure B baixa abast, o es pot escriure W baixa a cowboy. També pot passar que tinguem una sola grafia i que aquesta grafia soni diferent amb diverses paraules, com passa amb la grafia S, la lletra S, que pot ser sorda a sol i pot ser sonora a cosa. També tenim una grafia que pot representar dos sons però amb la mateixa paraula. Per exemple, la X de taxista, que representa el so KS i és una sola lletra. També tenim el cas de dues grafies que representin un sol so, com hem vist amb els dígrafs abans, cassola, arròs, la doble S, la doble R, i grafies que sonen mudes, que no representen cap so. Per exemple, la H d'harmonia o la T final del gerundi sortint. Per últim, anem a parlar de l'ordre alfabètic. Evidentment, si ens sabem l'alfabet de memòria, sabem ordenar les paraules, tal com les trobarem en un diccionari o en una enciclopèdia. Les paraules s'ordenen en funció de la posició de les lletres. Per exemple, entre baró, brivall i bústia, baró és la primera perquè la segona lletra és una A, que està al principi de l'alfabet. Brivall seria la segona perquè la segona lletra és una R, que està cap al final, i bústia seria la tercera perquè la tercera lletra és una U, que està cap al final de tot l'alfabet. Fixem-nos en el grup de paraules de la C. Cassola va davant de cervell, perquè la A va davant de la E en l'alfabet. I cervell va davant de cor pel mateix motiu. Però quan tinc paraules que ja comencen a semblar-se, he d'anar passant a cada posició. Entre cor i cor pres, primer anirà la paraula que no té més lletres darrere. Després anirà la paraula que té la P. Entre RP i RR, aquesta anirà darrere d'aquesta perquè la P va davant de la R. I entre corró i cor secat, el mateix. Corró, la R va davant de la S i per tant cor secat va darrere. Entre cor secat i còrsega continuarem ordenant les lletres a partir, fixeu-vos, ja tenim 5 lletres iguals a partir de la 6a lletra. En aquest cas la C va davant de la G. Un altre exemple, eix, eixam, eixam. Els casos que poden causar dubtes són aquests d'aquí. Per exemple, com ordeno la C amb la C trencada? Doncs primer anirà la paraula que tingui la C i després anirà la paraula que tingui la C trencada. Placa davant, plaça darrere, en el diccionari. Entre la L, la ella i la L geminada també seguirem aquest ordre. Cela, que és un nom d'un escriptor famós de la literatura castellana, cella i cel·la. En el cas de paraules sense accent, amb accent obert o tancat o dièresi, l'ordre és primer la que no té accent, després la que té l'accent tancat, després la que té l'accent obert i després la que porta la dièresi. Si he d'ordenar entre el porro i el porró, primer la de sense accent i després la de l'accent tancat. Si he d'ordenar una interjecció com oïdar i la paraula oïda, primer la que té l'accent obert i després la que té la dièresi. I així successivament. I la part més complicada serien les expressions, aquests sintagmes formats per diverses paraules que tenen un sol significat. Puc ordenar-los per ordre de lletres, llavors posaré abans AB, a cada moment AC, ADES, AD, A deshora, ADES, H. Fixeu-vos que aquí tinc ADES i aquí ADESH. Per tant, aquesta darrere d'aquesta. I a hores d'ara, AH. Però també puc ordenar-ho segons els components del sintagma, per les paraules que el formen. Llavors aniré endavant. Totes les paraules que comencen per la preposició A, ordenades entre elles, a cada moment, a deshora i a hores d'ara, i després continuaríem amb una paraula que tingués la i una altra lletra. Per tant, abans i adés. Ens podem trobar les dues coses en el diccionari. Convé conèixer-ho per saber-lo utilitzar millor.